I avui us vaig a parlar d'aquest llibre que es diu Ella soc el club d'Ella. A mi m'ha agradat, la història va d'una nena, que és aquesta d'aquí, que es diu Ella, que és la protagonista, i que llavors té un club amb les seves amigues i li envien una carta d'un concert que hi poden anar a un campament. Llavors hi van i li passen aventures i llavors fan passos de balls i llavors venen els pares al concert general i se'n van a casa, li donen les felicitats i a mi m'agraden molt perquè el recomanaria als nens i nenes que els agradin el ball, també perquè ja diuen molts passos de ball i també ballen molt, i també també és de moltes amigues i que li passen moltes aventures amb el campament. Adéus i espero que us hagi agradat el meu resum del llibre.